parlant de desgràcies i d'esdeveniments que puguin succeir en dimarts i 13, va, i arriba la gent de vídeo i ens porta un tema que es titula Crimen Passional. Gràcies, vídeo, i fins ara mateix. M'agradaria assenyalar
Y pienso que eso es muy importante para todos los que estimen la música, que muchas veces en nuestro programa siempre hay una colaboración, que toquen playback o mig playback, canten pero tienen la música enregistrada, vídeo, que els esteu, penso que sentint sonar molt bé a través del televisor, están sonant absolutamente en directe, sin cap enregistrament previo.